Tant si tens hipoteca com si no, això t'interessa. El Banc Central Europeu ha baixat els tipus d'interès després de 2 anys pujant. Això té un efecte molt important en l'economia i afecta a la butxaca de tots. D'entrada, a les empreses, perquè hauran de pagar menys diners pels seus crèdits. Si han de pagar menys en interessos, vol dir que tindran més diners per invertir, la qual cosa repercutirà en el mercat de treball i en l'economia. Però potser l'efecte més directe es notarà amb les hipoteques, tot i que això no està tan clar. D'entrada no serà amb totes, sinó només en les variables, que són aproximadament 6 de cada 10 hipoteques en vigor. Per què afectarà les variables? Perquè les variables es fixen segons l'Euribor. L'Euribor és el preu al qual els bancs es deixen diners entre ells. Normalment està relacionat amb els tipus d'interès perquè intenten fixar preus similars. Però no és automàtic, perquè depèn d'altres factors. El més important són les expectatives. De fet, quan s'espera que el Banc Central Europeu abaixi els tipus d'interès, l'Euribor comença a baixar. És el que porta passant uns quants mesos. Per això, pot ser que la baixada d'avui tingui un efecte modest en l'Euribor, o fins i tot, segons alguns experts, nul. Però també depèn de les expectatives a partir d'ara. Per tant, si s'espera que el Banc Central Europeu faci més baixades, sí que probablement l'Euribor baixarà i es notarà més en les hipoteques. De cara a les hipoteques a futur, per si algú té previst demanar-la, la baixada es produiria tant en les variables com en les fixes. Amb això de les baixades de tipus d'interès, com amb tot, també hi ha perdedors. En aquest cas són els estalviadors. Els bancs fixen la seva oferta de productes d'estalvi en funció dels tipus d'interès. Llavors, si els tipus baixen, pagaran menys diners per als comptes remunerats, plans de pensions i altres productes d'estalvi. Trobaràs tota la informació de la baixada de tipus i de les hipoteques a Oneconomia.